L'escola de Caragol desitja un Nadal de color. Je voudrais parler français, haig d'aprendre i no en sé. Wanna speak English with me, me n'ensenyes un bocí. Cuando vedo un italiano, li pregunto com stiamo, però quan em trobo un xinès ja no entenc res de res. És Nadal per tot el món, des del blanc fins al més fosc. Aquí sempre el celebrem de colors. Alguns celebrem Nadal, els jueus fan l'Hanukkà, els musulmans el Ramadà. La qüestió és festejar